Celebrem la decisió del govern central, el govern de l'Estat, d'aprovar una partida pressupostària de 73 milions d'euros per prolongar la línia R4 fins a l'aeroport de Barcelona. La línia R4 és aquesta línia de Rodalies que, sortint de Manresa, passa per Terrassa i Sabadell i actualment finalitza a Barcelona. Aquesta és una reivindicació històrica de molts alcaldes socialistes de la comarca del Vallès Occidental. Al mateix temps, des del PSC de Terrassa continuarem reivindicant la construcció d'una nova estació entre els barris de Can Boada i la Maurina per donar cobertura al creixement residencial a l'oest de la nostra ciutat. Ja en el seu dia, des del PSC de Terrassa, vàrem convidar el president de Renfe, el senyor Isaías Taboas, i el coordinador general de Rodalies, el senyor Pere Masies, a visitar la nostra ciutat per conèixer de primera mà sobre el terreny els futurs terrenys d'aquesta estació. Així doncs, esperem que gràcies a aquesta decisió del govern de Pedro Sánchez, l'any 2022, les terrassenques i els terrassencs puguem accedir directament a les terminals T1 i T2 de l'aeroport de Barcelona. Per tant, insisteixo, aquesta és una molt bona notícia per a la ciutat de Terrassa.